Doncs llegiré dos poemes, un de meu i un altre d'una companya, que estan publicats en aquest llibre que vàrem dedicar a l'artista plàstic i poeta Alexandre de Riquer. Jo l'any passat vaig ser la comissària de l'any i vaig dedicar molts esforços, entre altres la producció d'aquest llibre. Vàrem triar de l'Alexandre de Riquer un llibre que es titula Crisantemes. Tots els poetes que van participar, que són 18, vàrem triar un tros, diguem-ne, dels seus poemes de Crisantemes i ens vam inspirar en aquest trosset. En el poema que jo vaig triar, és una mica llarg, però potser valdria la pena llegir-lo. En dalt del firmament tremolen les estrelles, la lluna filtra entre les rames, les reinetes xiulen, les gotes d'aigua relliscant per les falsies, cauen al sot acompassades ritmant la nota amb veu de salteri, i el rossinyol enamorat en torna sa complanta en tant que jo em sento invadit per tendresa infinita, en lo cor un desig i en los llavis l'enyorança amarga d'un petó llunyà, indefinible, perdut en l'impenetrable fons dels records esborrats. El poema que jo li vaig dedicar a l'Alexandre de Riquer es titula Mentre t'espero. Tot és tan blau en aquest cel de nit. Enllà del brancatge, de les fulles, la lluna s'abandona en braços de l'enyor. Les estrelles tremolen sobre el neguit del mar, de les ones, dels somnis. No t'atardis, amor, nadarem junts. Ales esteses, desig i oracions, quan besem l'aigua, la nit, el bosc. Inventarem el paisatge, si cal. Caminarem de matinada i quan es faci fosc, mentre teixim la paraula que encara no ens hem dit per saber qui som. De Teresa Costa Gramunt, Estampa. En la mà del pare, la meva mà. La mare ens acomiada des del balcó. Com és de menuda la meva filla? Només tinc 2 anys. A l'esquena, la muntanya del Tibidabo. Al davant i el mar, que encara no veig. Bufant del coll, abric en 4 botons cordats, sabates de xarol, mitjons blancs. Com és de menuda la meva filla? Només tinc 2 anys. La mare és al balcó, la meva mà amb la mà del pare.